Dir va néixer com una activitat o com una submarca dins d'un col·lectiu que era molt més gran, que usualment tirava molt per la música en viu, per la performance i per la moda. Vam començar a treballar amb Mèdul, vam encaixar superbé, com a nivell discursiu sento que va ser tot bastant fluid, i arrel de com entrar dins d'aquesta tradició d'aprendre i com absorbir la contemporaneïtat i existir en aquest espai ens ha com motivat d'alguna manera a explorar com no només les arts o les performances o la moda com el que són, sinó les limitacions potencials que tenen. Naturalment, el semicapitalisme al final no deixa de ser com una vertent o com una part o com un tas dins d'un sistema molt més gran, però fa un comentari com molt audaç i molt puntero sobre la nostra realitat actual perquè connecta moltíssim amb tota aquesta situació de les imatges i com la facilitat de consumir imatges en loop i com aquest back and forth al final et fa pensar sobre quina és la cultura de l'estímul dins de la contemporaneïtat i les peces que estan a la mostra d'alguna forma generen una nova temporalitat. Com el que proposen o la forma que tenen elles com d'interaccionar o la que posen sobre la taula estan pensades per parar l'estímul o fer un comentari sobre l'estímul o portar l'estímul a un nivell tan grotesc que potser et faci adonar-te de la realitat de la pròpia existència de generació Z, xarxa social, Reel, TikTok.